Senyora Bastidas, de veritat que resulta difícil, no? Resulta difícil pujar a esta trona i mantindre un nivell més o menys institucional davant de les coses que vostè diu i la manera que s'expressa i sobretot la desmemòria que vostè fa gala de la gestió del partit al que vostè pertany, el Partit Popular, que va convertir tot el que va tocar, inclòs les residències de persones majors, en una cova d'Alibaba on els seus anaven a robar a costa de la qualitat de vida de les persones majors, de les persones més vulnerables. Costa. De veres que costa, perquè sap vostè el que més me... En fi, el que més me costa és saber què vol vostè. A banda de que li aplaudisquen els seus, que això sempre és bonico, això sempre és bonico, jo ho sé. Però jo no sé per on li va vostè. Jo no sé si vostè està defensant la qualitat de vida, el benestar, la seguretat, la dignitat de les persones majors en les residències, o està defensant el benefici de les empreses, amigues seues de vostès. No sé. Senyories, per favor. Senyories. No sé què està defensant vostès. Eixes empreses amigues que hem sentit tots, les gravacions parlant del senyor Ortiz, el senyor Cotino, de la manya de les residències. Senyories. Vostè davant me diu que jo vaig tindre la sort de que el Tribunal Superior de Justícia tombara el model que vostès posaren en marxa. Com se pot ser tan cínica? Com se pot ser tan cínica? Jo me vaig trobar en 2.148 persones majors sense cobertura contractual. Això és el que jo me vaig trobar. La sort, senyora Bastidas, la sort de la seva ruïna en diferit, que encara avui estem pagant, de trobar-me 2.148 persones sense cobertura contractual en les residències, que què tenia que jo fer? Traure-los de les residències per la seva mala fe, per la seva corrupció, traure les persones de les residències? Això és el que jo tenia que haver fet? Ah, això és el que... Igual això és el que hagueren fet vostès. Perquè a vostès sí que l'únic que els interessava era el model dels amiguets. I mire, contactes d'accessibilitat no se n'ha tret cap, senyora Bastidas. Entere-se un poquet. Jo entenc quan... Vostè me diu, quin model vol vostè? Pues com va saber-ho vostè? Si de 18 peticions de documentació que m'ha fet, que hem tingut funcionaris treballant dia i nit per arreplegar-li a vostè la documentació, de 18 peticions només ha vingut vostè a fer una, perquè vostè cobra el salari a final de mes, però de treballar poquet. A per una de 18. Com va saber-ho? Com va saber-ho si vostè no treballa? Si vostè fa preguntes i peticions de documentació i no ve a per elles, per no desplaçar-se a replegar la documentació i llegir-se-la. Jo entenc que estar en l'oposició és cansat. Jo n'he estat 8 anys en l'oposició i jo he demanat carpetes i carpetes i me les ha llegit fins a altes hores de la matinada. Si jo entenc que això és cansat, per això és la seva feina. I per això li paguen a vostè. Per fer això li paguen a vostè. Senyories. Mire, senyories. Si no li importa, senyor Saplana, me pot interrompre tot el que vulgui, però si no li importa, ho fa vostè de vostè com li parlo jo a vostè. ¿Vale? Per tant, vostè no coneix el model. Clar que no el coneix. Com el va conèixer? Si vostè no pega un pal a l'aigua, si va tindre un mes per obrir una documentació i no la va obrir. Senyories, per favor. El nostre model. Mire, senyora Bastidas, vostè puja així i diu el que vostè creu convenient. En una terminologia, amb uns insults, amb un to, que a mi me solivianta tant com a vostè li pot solivantar el que jo li conteste. Però igual que jo l'escolte i calladeta, prenent notes, jo li recomano a vostè que també m'escolte a mi el mateix respecte que li escolte jo a ell, a vostè. Perquè jo crec que això són les regles del parlamentarista. Perquè si no, no anem a acabar esta interpel·lació. Per tant, mire, vostè diu,
quines empreses accedissin, però és que ni ara n'hi ha concursos legals. I vostè diu, no ha cobert totes les places. Efectivament, perquè és que, mire, vostès i els senyors de Ciudadanos estan tot el dia parlant de col·laboració público-privada i se trauen els concursos i no se'n presenten les empreses perquè no n'hi ha prou. Li agraeix moltíssim que vostè hagi reconegut que este govern ha ampliat un 33% les places de persones majors. Clar que m'agradaria a mi que foren places de residències públiques de gestió pública, però mentrestant la meva primera obligació és que no n'hi hagi ni una sola persona en situació de dependència que no tingui un recurs que necessita. I com que les residències públiques no se fan d'un dia per un altre, que ja mos deixaren vostès, però és que si no deixen vostès... Senyories, no... Clar que sí, perquè no han parat d'interrompre i no li he llevat el temps. No han parat d'interrompre. Entenc que ja és una fórmula que vostès han decidit. Però senyor Alfredo Castelló. Però que jo no tinc problema. Li demana ja respecte i educació. No he parat a la consellera, a la vicepresidenta, en cap moment. I les interrupcions han sigut constants. Tenim la televisió per a comprovar-ho. I demana silenci i respecte. Ha sigut continuat. Ha sigut continuat. I jo he escoltat amb molta atenció a la senyora Bastides. I crec que el respecte i l'educació que ha tingut ella és la que es mereix la vicepresidenta del Consell. Disculpe la interrupció, vicepresidenta. No se preocupe. Si no passa res, anem a veure. Sí, jo... Anem a veure. Jo de vostès, quan jo estava en el seu puesto, jo el que volia és que m'explicaren. Vostès no volen que els expliqui, la interpel·lació és seua. La funció de control del govern és de vostès. No volen saber, doncs no sàpiguen. Vostès en l'oposició, nosaltres en el govern, no passa res. Escolte, quan vostè vinga per tota la documentació que té pendent, potser s'entera vostè de algú. Moltes gràcies. Senyories...